Bueno, doncs ja estem aquí a l'hivernacle amb totes les carbasses per poder multiplicar la llavor i poder-la conservar i no perdre la varietat. És important primer de tot, abans de saber com es neteja la llavor, que sapigueu que tenim, quan parlem de carbasses, del cultiu, com a carbasses parlem de 5 espècies diferents. Per què necessitem saber-ho o reconèixer-les? Perquè així podem multiplicar llavor de diverses carbasses sense que se'ns creuin. Si són de la mateixa espècie se'ns creuarien i no podem guardar la llavor, però el fruit ens el podem menjar igualment. I si són d'espècies diferents, podem conservar-ne la llavor. I per això és interessant. A Catalunya tenim 5 espècies de carbassa que cultivem així tradicionalment. La primera d'elles és la cucurbita ficifolia. No hi és, aquí, no en tinc cap, aquest any no l'hem multiplicat, però és el que popularment en coneixem com la carbassa de carell d'àngel, que tots, i no hi ha gaires varietats, vull dir, és difícil tenir més d'una varietat i que se us creuin. Les altres carbasses serien la cucurbita màxima, la lagenaria cicerària, la cucurbita moscata i la cucurbita pepo, que nosaltres tradicionalment coneixem majoritàriament, els anomenem carbassons. Per distingir-los, el truquet està en distingir el peduncle. Si us hi fixeu, això és cucurbita màxima i el peduncle, si veieu, és diferent que els altres, és com de suro, és així com ratllat i té aquesta, veieu? Tenim 2 exemplars, és la mateixa varietat, i això seria una cucurbita màxima, independentment de la forma, no cal que us fixeu en les formes, sinó en el peduncle. Quan parlem de les varietats de lagenaria cicerària, són varietats, per començar ja ho veureu a camp, perquè aquesta varietat, aquest tipus de carbassa, fa la flor blanca en lloc de groga, com la resta de les carbasses. I té un peduncle, així que és com molt fi i molt angulat. Són aquestes carbasses que normalment, tradicionalment, veus, aquesta està verda, però aquesta ja està seca, veus? Estan buides. I aquestes són les carbasses que tradicionalment fem, que els castellans en diuen del peregrino, per fer utensilis, i tenim diverses varietats. La tercera o quarta espècie és la cucurbita moscata. Les cucurbites moscata són aquestes més violineres i si us hi fixeu, quan arriba el fruit, la inserció del peduncle és com separat, és com si tinguessis un peduncle i l'haguessis enganxat amb cola aquí en la carbassa. I és la que més es pot confondre amb les cucurbites pepos o carbassons, que si us hi fixeu, el peduncle forma com hi ha continuïtat entre el fruit i el peduncle. Sé que són detallets, has d'haver-ne vist moltes per veure-ho fàcilment, però aquestes són les diferències. Llavors, quan tenim una carbassa i en tenim llavor, primer mirem com és el fruit, com és el peduncle, i llavors les podem distingir. Un cop tenim el fruit, avui, per exemple, triarem, no sé, aquest carbassó, és una varietat que nosaltres li diem carbassó antic. És un carbassó que no ben bé és forma de bola, com un zapallo, sinó que és més... té aquesta forma, però els carbassons, com ja sabeu tots, ens els mengem petitons. I llavors, quan creixen, quan es fan grans, els deixem que es facin grans perquè ens facin llavor. El carbassó és l'espècie, el cucurbita pepo, que és més fàcil treure llavor, però el funcionament és el mateix en tot tipus de carbasses. El primer que fem és obrir-los. Les obrim així a la brava. En aquestes que són així llargues, tipus cacauet, la llavor sol estar en aquesta meitat. Per tant, que l'obriríem per aquesta part d'aquí. En el cas del carbassó, al igual que amb les màximes, la llavor està per tot al voltant del fruit. Els podem obrir així amb ganivet, o a vegades, si la pell està molt dura, una manera molt pràctica de fer-ho és agafar el fruit, tirar-lo contra el terra, i llavors s'obren per la meitat. Ho dic perquè a vegades si són molt dures i amb el ganivet has de fer molta força, et pots tallar o et pots fer mal, i aquesta és una manera ràpida de treure la llavor. Obrim el carbassó, i aquest, com que ha sigut una tardor calenteta, si us hi fixeu, algunes llavors ens han germinat, la qual cosa, llavor germinada, no les podrem aprofitar perquè ara no és època per fer carbassó, vull dir que això encara que ho sembrem a terra tampoc en faríem res, no? Llavors aquesta llavor la podem treure directament i ficar-la
així, veus, la traiem i la fiquem en un cossi i la podem deixar fermentar, vol dir esperar que s'acabi de fer durant unes 12-24 hores com a molt. En aquest cas no serà gaire necessari. Les podem posar amb aigua i queden perfectament netes. Anem traient totes les llavors, les deixem aquí en l'aigua i quedaran netes. Amb les llavors de carbassa, el fet que la llavor floti no vol dir necessàriament que estigui buida, perquè si us hi fixeu, per la forma que té la llavor, és una llavor amb molta superfície i molt plana, per tant és fàcil que flotin, però com veieu no vol dir pas que no tinguin germen i no puguin germinar, perquè òbviament sí que poden, d'acord? Quan les teniu aquí amb l'aigua, ara no sé si estic tapant la càmera, doncs les deixem aquí i el que farem és agafar a casa podeu fer, per exemple, roba de mosquitera, veieu? Això està fet amb roba de mosquitera, o nosaltres hem agafat una caixa d'aquestes petita de fruita, li hem tret el cul, la roba de mosquitera i aquí les deixem assecar. Però si no ho teniu, amb un tros de roba de mosquitera on hi poseu les llavors i que estigui a sobre d'una altra caixa o d'algun lloc on es ventili tant per dalt com per baix. En aquest cas les deixarem aquí secar a la caixa. Aquestes llavors, per exemple, les vam treure ahir i les vam deixar fermentar 24 hores. Per això tenen aquest coloret una mica més fosc, però així es netegen molt ràpid. D'acord? Un cop les llavors estan a la caixa, les deixem aquí i les deixem secar. És important deixar-les secar ben seques, o sigui, que al contacte nosaltres les trobem seques no vol dir necessàriament que estiguin seques, perquè han de secar-se també de l'interior. Si ara agaféssim aquestes llavors, per exemple, demà o demà passat, que de fora ja les tocaré i estaran seques, però les deixéssim i les tanqués en un lloc, elles de dins encara continuarien traient humitat i llavors se'ns floririen. Aconsellable? Clar, si esteu fent això en ple mes de setembre, doncs en una setmana, 10 dies seria suficient. Però com que això és una pràctica que generalment la fem entre novembre i gener, doncs jo us aconsello mínim 3 setmanes. No les deixeu secar al sol, les deixeu secar a interior, en un lloc càlid, però tampoc cal que estigui a 30 graus, vull dir que no les fiqueu sobre l'estufa, però en un lloc càlid, com pot ser la cuina o una habitació de dins de casa que hi pugueu deixar les llavors. Si les sequeu al sol, el problema que té és que el que succeeix és el que s'anomena l'efecte segellat. S'assequen de fora i a vegades s'assequen tan ràpid i fan una pel·lícula que llavors els hi costa treure la humitat cap a fora i es podreixen de dintre i tu no ho veus, però quan vas a sembrar-les no et germinen i és perquè per dintre estan podrides. Per tant, el millor és que s'assequin a poc, entre 2 i 3 dies. Tampoc poden estar en un lloc molt humit, que triguin massa, perquè llavors el que ens passarà és això, que se'ns començaran a germinar si estan humides més d'un parell de dies. D'acord? Un cop tenim aquestes llavors seques, penseu que sempre en el procés hem d'etiquetar-les. Posem una etiqueta aquí a la caixa mentre estan secant les llavors. Un cop tenim les llavors seques, llavors ara és l'hora de conservar-les. Què hem de fer per conservar-les? Home, doncs per conservar-les hem de tenir en compte que han d'estar en un lloc fresc i sec. No cal ni que estiguin al congelador ni a la nevera, però sí que en un bon lloc de la casa. Una manera de mantenir-los secs és posant, per exemple, un dessecant, com pot ser un gel de sílice, un guix, un arròs, el que vulgueu una mica, o el que tingueu per casa. També depèn del temps que vulgueu conservar-la. Si és una llavor que és per casa i que heu de fer servir cap al mes de març, abril, tampoc cal gaire parafernàlia. Amb una bossa, si teniu un espai sec i fresc a casa, els fiqueu en una bossa de paper perquè elles puguin respirar i transpirar i allà les deixeu fins que les necessiteu. Si les heu de conservar més temps per alguna raó, nosaltres aquí al banc el que fem és pots de vidre i gel de sílice, d'acord? I llavors ja només queda ficar les llavors a dins del pot
etiquetem sobretot la varietat, el lloc on l'hem multiplicada i l'any, sobretot l'any, perquè així sabreu si aquella llavor quant de temps us pot durar. En el cas de les carbasses, si feu tot això, la llavor us durarà tranquil·lament entre 3 i 5 anys sense problemes. I fins a 10 anys podeu fer germinar aquesta llavor, encara que no totes, però bona part d'aquestes llavors.